Adéu. Our stepmom, we did everything to hate her. She took us down to the edge of Decatur. We saw the lion and the kangaroo take her down to the... El més protegit de Cap-roig és l'indret on s'allotgen els artistes del festival. La majoria ho fan en aquests 5 estrelles, al Guitar Monterrey de Lloret de Mar. Aquesta és una de les suites on s'allotgen alguns dels artistes de Cap-roig. Aquesta és més la zona de nit. Els lavabos són més grans, dutxes dobles, jacuzzis. Aquest tipus, més o menys, és, per exemple, la que ha estat ahir mateix a George Benson. Baixem a la zona de l'Spa, on gairebé la totalitat dels artistes és per lo primer que pregunten, per l'Spa, per relaxar-se una miqueta després del viatge. Aquesta és la sala VIP, on la majoria dels artistes venen aquí a fer-se massatges, a relaxar-se. És una sala privada, amb un jacuzzi privat i sauna privada. Amb el George Benson el que va passar és que estava tan relaxat aquí que va començar a cantar i la resta dels clients de l'Spa no sabien què passava i era en George Benson que va fer un concert privat, diguem-ne, per la gent que estava a l'Spa en aquell moment. Vam fer una festa gastronòmica que es diu Andalusia Remember, que normalment es fa en el mes d'agost, i vam tenir la presència de Sir Tom Jones. La veritat és que va estar molt divertit i aquest any també tindrem una festa sonada amb un artista molt conegut del festival que quan s'acabi de confirmar ja l'anem a conèixer. Feel like making dreams.